pastisser, xocolater i cuiner dolç amb empresa i amb botiga a Barcelona i Madrid. Positivament i realment som conscients de que aquí estem fent les coses bé i que comencem a valorar, crec jo, comencem a valorar el de casa més que el de fora, no? Que històricament el català o l'espanyol sempre ha sigut una persona que dona més valor al que ve de fora, no? Digue-li un pastís, digue-li un bombó de Suïssa, de França, i sempre... I a dia d'avui jo crec que ja, entre que ho hem fet bé i el nostre sector s'ha començat o es comença a saber vendre, per tant, jo crec que el gran públic ja valora, sense cap complex, el que fem aquí a aquest país. Històricament hem sigut un país que ha complexat i que mai ens ha pogut explicar al món que som bons, en tots els sectors, tot i que això canvia, està canviant, però com que ara ho hem sabut fer, a part que ha sortit una generació de gent creativa i molt bona en aquest sector, va passar molts restaurants, molts cuiners, després una mica al món del vi, i ara és una mica el moment del pastisser o del xocolater, o del forner també, de fer les coses ben fetes, amb criteri i amb professionalitat, i no fer les coses perquè sí. Hem après a fer màrqueting i a vendre millor el nostre saber fer, la nostra imatge i el nostre producte, que ja era hora, que ja era hora. I ho he notat, perquè per sort, gràcies al meu ofici, m'ha tocat viatjar molt i et dones compte que la marca Made in França, Made in Itàlia ven molt, ven molt perquè històricament no s'ha pogut fer bé, perquè no fa 10 anys, sinó fa 20, 30, 50, 100 anys ens ha pogut explicar al món què són els millors, què ells es pensen que són els millors. I tenen uns productes exquisits, però porten anys i anys i anys venent al món el que fan. I nosaltres, evidentment, que més o menys s'ha sabut fer, però no al seu nivell. I sincerament jo crec que res. El que passa és que la gent encara es pensa, quan menja un bombó, o quan ve de viatge, porta una caixa de bombó, familiars directes, porta una caixa de bombons de Suïssa o de Bèlgica. I això perquè històricament sempre ha sigut així. Però per mi no ens falta res, ja estem al mateix nivell o més, sobretot a nivell de creativitat i disseny. El que passa que potser al nivell mig, o potser sí que tenen més tradició i alguna més cultura. Aquí potser n'hi ha, un exemple, que pot haver-hi 20 professionals espectaculars, o 30 o 50, m'és igual, i allà n'hi ha 200. Bé, són fets evidents, pel que sigui, com a Suïssa, el perquè, hi ha una història darrere, però són els artistes, els creadors més forts amb rellotges, amb rellotges de precisió, ha tocat que a Barcelona, o sigui que a Catalunya i sobretot Barcelona, però en general Catalunya, sigui el bressol de la pastisseria d'aquest país, tant en pastisseria com amb xocolata, i en postres restaurants, etc. Aleshores, jo crec que és el bressol, i ha sortit una generació, fa molts anys va sortir una generació de Sàbat, Giner, Santa Pau molt forta, i ara els últims anys hi ha una altra generació de gent jove, gent amb empenta, amb ganes d'explicar al món què és el que fan ells. Jo crec que has de conèixer la tradició, la pastisseria tradicional, per poder innovar, per poder crear. Com més punts de referència tens per crear millor. Per tant, si coneixes els 3 oficis, els 3 sectors, podràs crear més, però després et pots inspirar, o almenys en el meu cas, la font d'inspiració pot vindre des dels 3 àmbits de l'ofici, o aquests 3 oficis, o des de la música, l'arquitectura, de qualsevol aspecte de la vida, a mi em serveix per crear o per intentar inventar alguna cosa. Pots imaginar que possiblement l'aportació més gran que ha pogut fer qualsevol, o que ha pogut fer ningú a la història de l'astronomia, ha fet despertar molta gent, ha fet despertar, ha fet dir, ostres, es pot anar més enllà, es pot crear més del que jo pensava, ha arrastrat una generació tan jove com no jove, d'un nou saber fer, d'una inquietud per la investigació del desenvolupament, una inquietud per buscar nous conceptes, tant a la cuina dolça com a la salada. És a dir, el que ha fet per la gastronomia en aquest país i al món és incalculable. S'ha d'innovar començant pel producte, crec, Nosaltres hem fet una botiga, crec jo, única a nivell de concepte de botiga, és única,
tant pel producte, però pel concepte, pel tipus de venda, no? Vam trencar amb el típic de client, aparador i dependent, no? Aquesta distància, separació entre client i dependent, no? A mi m'agrada, doncs, quan estàs en una botiga, poder-te moure com les botigues de roba, no? Poder-te moure per tota la botiga. És a dir, que eliminem aquesta separació que hi ha hagut tota la vida, no? No pots innovar, crec jo, amb molt de botiga, molt disseny, que després el producte sigui mediocre, o sigui normal, o no innovis, no? Per tant, en el nostre cas, cada any fem 2 col·leccions de pastissos i postres, amb això ja estem innovant, no? Tant per nosaltres com perquè no és el mateix el teu estat emocional avui que el desembre, no? Tu no estàs igual, per tant, et ve més de gust una cosa avui i el desembre et ve una altra cosa de gust, no? I després que el producte no és el mateix ara que el desembre. Per tant, canviem i no estem fent res nou, el que fa el cuiner als restaurants, que canvia les cartes, no? 2 cops l'any o 4, nosaltres ho fem en pastisseria, no? Aleshores, ja portàvem un any i mig fent pa a la nostra botiga i la clientela ho va acceptar molt bé, i ara hauríeu que fessis pa. I arrel d'un any i mig escoltant la nostra clientela de la botiga, que bé, tot i que jo portava temps muntant una línia tradicional o clàssica, per això la botiga es diu Classic Line, evidentment, quan entres pots veure, és un forn de pa, però jo no dic forn de pa, perquè hi ha molta pastisseria tradicional. En definitiva, no deixa ser una pastisseria tradicional amb productes de màxima qualitat, amb moltes masses, que el 90% són masses de llevadura, no? Des de qualsevol tipus de bolleria, de brioches, ensaïmades, croissants, amb una col·lecció de 35-40 pans que anem rotant, però aquí ve que hi ha un sector a la societat que crec que vol aquest tipus de cosa, no? Així com va passar amb el restaurant fa molts anys, després amb el món del vi, de les botigues de vi, i després una mica el món del xocolater i del pastisser, i ara crec que li toca el món de la farina, no? Bueno, és el màxim, és el màxim exponent, no? El tindre el teu nom. Ja quan exportes bombons, que ja ho portem fent fa 8 anys, estaràs portant marca, estaràs portant Barcelona, des del primer dia la marca és Oriol Boler Barcelona, per tant exportes el teu nom, la teva ciutat, el teu país, no? Tot això és marca, no? I ara, després d'aquests últims anys que tenim la botiga, la franquícia Tòquio, a Riad, no? El que fas és vendre país, vendre producte, vendre marca, no? És la màxima exponent per donar a conèixer el que fas, el teu equip i la teva ciutat. Segur que es garanteix la continuïtat de l'ofici, almenys en el meu cas, evidentment soc fill de pastisser. Aquest és un ofici que sense passió no s'entén, no? I crec com tota la vida, no? Però en el meu cas tinc la fortuna de dedicar-me a allò que disfruto i guanyar-me la vida amb això, no? Però per mi és el meu hobby, la meva passió, la meva vida, no és això. Per tant, està assegurada la continuïtat durant molt de temps, no? I jo crec que passa molt... El que es dedica a fer això, generalment el que es dedica a fer això és perquè és un addicte a la feina, no? Perquè és un apassionat d'aquest ofici, no? Tant cuiner com pastisser com cuiner dolç, no? I tens que posar en tots els oficis o en totes les feines del món, no? Però no tothom té la fortuna de dedicar-se a allò que li agrada, no? Els últims premis no són de concursos, els primers sí, no? Però bueno, això t'ho donen gent perquè creuen que t'ho mereixes, no vol dir que siguis millor ni pitjor, però evidentment també ajuden, no? També ajuden, és com l'exportar producte, no? També ajuden a posicionar la marca on tu creus que vols estar, no? Vull dir, suposo que jo tenia clar què volia fer, no? I on volia posicionar la marca, no? I els premis ajuden, no? Ajuden. I durant aquest any, doncs, per fortuna, doncs, n'hem rebut alguns i això han ajudat a posicionar la marca, tant la persona com la marca a nivell mundial, no?